Lector, empatxat de literatura, se t'entravessa la literatura. Tens la sospita que ven sobre tua, que Tolstoi persegueix tan sols la vana posteritat, que els barrots i els romàntics s'autocontemplen amb poca fortuna, i que de Melville i Hawthorne en sap. Ningú a Amèrica ha escrit res que sigui digne d'esment. Les lletres espanyoles et mereixen tan sols algun sarcasme, i de les catalanes ja no vols ni sentir-ne parlar. Tan bo com ets, t'estranya que ningú vulgui llegir-te? Tórtora. Quan érem nins, el meu cosí Rafel duia una tórtora damunt l'espatlla. Anava amunt i avall, el meu cosí, en la tórtora esplugant-li els cabells. I tots, cal confessar-ho, l'envejàvem. Era grisa i d'ull viu, el coll esvelt, amb un collar molt prim de ploma negra. L'ocell acompanyava els nostres jocs i ell mateix era una bella jugueta. Ens disparàvem grava del carrer en tiradors fets en colls de botelles de llet i globus de plàstic, sovint robats d'una lenta papereria. Botàvem dins els horts per agafar magranes, figues o nespres, segons el temps, i transformàvem bicicletes en naus espacials. I ella, la tórtora, ens mirava tranquil·la i corritxava de tant en tant, amb un cantet suau. Ens agradava quan prenia el vol i tornava després damunt l'espatlla del meu cosí Rafel, que era un al·lot ros, de somriure fàcil. Són records, ara que som a la meitat de tot i no sabem on va volar la tórtora. Estances. Primera. Recordo el nin que baixa o només em sembla que el recordo? Hi ha un cordó que uneix aquell infant amb aquest home que ara escriu, una esperança umbilical, un mar de núvols baixos, la pilota que no volia entrar. Vist com pertoca, el poder és insignificant. Un bisbe de Girona es va plantar davant d'un estornell i l'au, tan fràgil, li va baixar severament els fums al prelat. Tan ridícula la mitra vora els dibuixos de l'esbart, quan vola. No és vertical la divinitat, no té res a veure en cap ordre jeràrquic. Segona. El jove és arrogant perquè constata, satisfet, que posseix coneixements que els seus majors no tenen. Li queden temps i errors per adonar-se del pes incalculable del que ignora, per provar d'entendre com va la cosa i compensar una mica els anys d'estupidesa. Tercera. El goig de trobar humans pels carrers buits, com el del ruc que troba uns altres rucs. L'enuig de ser gregari, veïnat d'uns cants que el volen fer lladrar com ells. Però té cap valor aquell lladruc seu? Tornada. Conduïu-me a la mort. Sóc jo cremant pels peus. Sóc jo dalt de la pira. Sóc jo dins la foguera. Veig les bardes tornells que volen com jo volo, flueixen dins la flama. Lliure't sota l'esguard del meu Senyor Jesús. Lliures de tots vosaltres.